Bé, bona tarda. Si us sembla bé, començarem. Hi ha traducció del català a l'anglès, del català al francès i del català a l'espanyol. La traducció funciona pels canals 2 en el cas de l'anglès, 3 en el cas del francès i 8 en el cas de l'espanyol. Començo presentant-me. Jo em dic Oriol Junqueras, soc diputat al Parlament Europeu i voldria agrair la presència de les persones que ens dirigiran la paraula i que conformen aquesta taula i també dels organitzadors i del públic que esteu aquí. De fet, m'agradaria començar explicant als nostres convidats i també al públic que tan sols fa poques setmanes, 3 o 4 setmanes, en aquesta mateixa sala, exactament en aquesta mateixa sala, vam celebrar un acte, una jornada, tot un dia, sobre diversitat lingüística i especialment sobre el paper del català, i que la sala estava a rebentar. Hi havia més de 250 persones, incloent representants tant de diversos grups parlamentaris com de la Comissió Europea, i que, per tant, aquest és un tema que està present de forma habitual en aquest Parlament i en aquesta sala en particular, i sovint de forma molt exitosa. Potser això no ens hauria de sorprendre gens, atès que el català és una llengua amb un àmbit lingüístic, amb un número de parlants que supera els 10 milions, per tant és la 12a llengua de la Unió Europea pel que fa al seu pes demogràfic. Tot i així, no està entre les 23 llengües oficials, com és ben sabut, i m'agradaria començar la meva intervenció, que hauria de ser breu, no sé si seré capaç de ser tan breu com suposadament pertocaria, recordant que hi ha un poema no gaire conegut de Salvador Espriu, un poema que es titula significativament "M'han demanat que parli de la meva Europa". Aquest poema d'Espriu, Espriu reflexiona sobre el nom d'Europa, sobre les esperances que Europa genera, i aquest poema s'acaba amb uns versos que em semblen molt fàcils de llegir i també de traduir, espero. Diuen literalment que no sigui decebuda la nostra esperança, que no sigui escarnida la nostra confiança. Així, molt humilment, ho demanem. Aquests versos d'Espriu sovint inspiren la nostra activitat, la de molts de nosaltres, la meva com a diputat i segur que la de moltes de les persones que estan en aquesta sala. I a vegades, malgrat que ho demanem humilment, des de fa molt de temps, tenim la sensació que sovint la nostra esperança és decebuda i que la nostra confiança és escarnida. I tenim aquesta sensació perquè fa algunes setmanes també aquest diputat va signar 17 preguntes a les institucions europees, a 5 institucions europees que tenen signats acords amb l'estat espanyol. 17 preguntes en les quals es preguntava, precisament, en aquestes institucions, per què aquests acords s'incompleixen sistemàticament. Avui s'ha fet públic que una associació, Horitzó Europa, ha enviat un seguit de cartes a institucions europees escrites en català perquè suposadament els acords que l'estat espanyol signa amb aquestes institucions europees fan que aquestes cartes siguin respostes en llengua catalana i que, en canvi, de totes elles, només una ha estat contestada en català i perquè l'ha contestat la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. Per tant, sovint, malgrat els acords internacionals que l'estat espanyol signa amb institucions europees, 5 institucions europees en concret, doncs la nostra esperança és decebuda i la nostra confiança escarnida. Tot i així, nosaltres, i aquest nosaltres és tan ampli i variat com vosaltres vulgueu, evidentment seguim treballant. I per il·lustrar aquest treball m'agradaria recordar uns versos, aquesta vegada, d'un altre autor de la nostra cultura, Vicent Andrés Estellés. Són uns versos adaptats i m'he permès canviar el temps verbal i el pronom. L'autor va escriure aquests versos en segona persona del singular i en temps present,
Jo ho he canviat, ho he posat en primera persona del plural perquè m'ha semblat que era més pertinent i en temps futur. De fet, no són pas tots els versos del poema, només són uns quants, però em sembla bé llegir-los aquí i avui. I aquests versos diuen alguna cosa així com: nosaltres serem la paraula viva i amarga, en el temps que ja no existiran les paraules i que només hi serem nosaltres i el silenci. Però no tot serà silenci, perquè direm la paraula justa i la direm en el moment just. I no direm la nostra paraula amb voluntat d'antologia, perquè la direm honestament, iradament, sense pensar en cap posteritat que no sigui la del nostre poble, perquè allò que val és la consciència que no s'és res si no s'és poble. I nosaltres, greument, hem escollit, després del nostre silenci, caminem decididament. Doncs ara qui caminarà i que farà les passes i qui utilitzarà paraules vives, amargues i dolces, o les que creguin oportunes, són els nostres convidats. Amb nosaltres tenim un autor, una traductora, un crític de la història literària i un gestor cultural.